Bona vesprada a totes i tots. Moltes gràcies per vindre a aquesta conferència que conclou el quart cicle de conferències sobre el llegat patrimonial d'Esborja que hem volgut dedicar a les dones Borja. Algunes de les dones, perquè sols hem parlat d'Artemisa, que van tindre 2 conferències les passades, i avui anem a parlar sobre Isabel de Borja. Bé, avui tenim el plaer de tindre així a la professora Verónica Zaragoza. Ella no és la primera volta que està així al Palau Ducal, de fet va vindre al juny del 2023 a presentar el seu llibre Les dones Borja, històries de poder i protagonisme ocult, i també el 2024, en el mes de març, va vindre a participar a una conversa en la que també formava part d'esta taula la catedràtica Isabel Morant. Bé, ella és professora i investigadora de la Universitat de València, és llicenciada en Filologia Catalana i doctora per la Universitat de Girona amb una tesi sobre la poesia d'autoria femenina en l'edat moderna. Destaquen les seves investigacions sobre la literatura conventual femenina des de la interpretació dels convents com a espais d'agència cultural i de poder per a les dones professes d'època moderna. Ha publicat el volum col·lectiu Encerradas, Mujer, Escritura i Reclusió de l'editorial Tirant i també coeditat amb Purificació Mascarell, i el llibre que vos he anomenat abans de les dones Borja, històries de poder i protagonisme ocult, editat per 3 i 4. I a més té una 50ena de treballs i revistes i volums especialitzats. Bé, vull parlar-vos d'una Borja, Isabel de Borja, que a pesar de ser una familiar d'esta família que pareix que coneguem tant, pareix que evidentment de les dones desconeguem. D'Isabel de Borja coneguem poc, no només per ser dona, sinó també perquè va ser monja. No es va casar, no va tindre descendència, va decidir ingressar al convent de Santa Clara i dins de la història conventual del convent de Santa Clara sí que va ser una persona molt rellevant. Sí que és de veres que en els últims anys s'han fet moltes investigacions per donar a la llum tant a les dones Borja com a les monges de Santa Clara, gràcies a historiadores com historiadores o filòlogues com Verónica Zaragoza o com Santiago Laparra o com Núria Ramon. També han fet molts estudis al voltant de les monges de Santa Clara. Només per contextualitzar, encara que Verónica aprofundirà molt més per a que conegueu o sapieu qui és en el context, qui era Isabel de Borja. Isabel de Borja va ser la filla de Joan de Borja i Maria Enríquez. De fet, Joan de Borja, quan mor assassinat a Roma, Maria Enríquez està embarassada d'Isabel de Borja. És a dir, que no va arribar a conèixer a son pare, o millor dit, son pare no la va arribar a conèixer a ell. És a dir, que és tia també al mateix temps de Francesc de Borja, per a que contextualitzem un poquet qui era en el context d'Esborja, que tot el món coneguem, qui era esta persona. Bé, doncs, sense més, també agrair-li, evidentment, que torne al Palau Verónica, que espero que torni moltes vegades més, i res, ja vos deixo amb ella, amb la conferència Sor Francesca de Jesús, Isabel de Borja i Enríquez, 1497-1557, una vida de poder, erudició i literatura entre el convent de Santa Clara i el Palau Ducal de Gandia. Moltes gràcies. Bé, moltíssimes gràcies, Estela. En primer lloc, voldria agrair a Estela i a la Fundació del Palau Ducal que hagin volgut dedicar aquest cicle a les dones de la família Borja i, evidentment, la seva invitació. Li agraïs moltíssim aquesta generosa presentació. Com veuen, he reduït el títol perquè era molt barroc i aleshores he reduït una mica el títol. Continuaré parlant d'Isabel de Borja
i em centraré sobretot en eixa vida al convent de Santa Clara, tot i que veurem que és del convent de Santa Clara i és una figura que transcendeix. Bé, no cal dir que per a mi és tot un luxe estar en aquest espai impartint una conferència sobre una Borja. M'imagine a Isabel i a la resta de dones Borja per ací, de xicotetes corregent. Bé, és un luxe estar en el mateix espai on va veure néixer a esta nissaga de dones i també veure cares conegudes. Per a mi és molt de goig tornar a trobar-me amb gent volguda. I, sense més, vaig a també, evidentment, compartir cartell amb estudiosos com Santiago Laparra, que d'alguna manera també m'ha il·luminat. Els seus treballs sobre Maria Enríquez, les monges de Santa Clara, van ser com una fita en el camí, que després hem continuat. I bé, moltes gràcies també a tots vostès per estar aquí. I ja sense més, sí que voldria comentar que aquesta conferència s'emmarca en una línia d'investigació en curs en la qual que m'ha dut a revisar les contribucions de les dones d'aquesta celebríssima família valenciana, i es tracta d'un fil que ja vaig començar a estirar durant la meva tesi doctoral, que vaig presentar cap al 2016. Els anys passen, però he seguit estirant d'aquest fil i este fil em va dur a elaborar este llibre que veuen en pantalla, que es va publicar el 2022, que a mi em va donar moltes alegries i que és com un primer resultat d'eixa línia d'investigació en la qual he pogut seguir investigant. Aquí els he posat una línia de treballs perquè vegin que encara hi ha molta feina a fer. Més enllà del llibre he seguit estirant algunes línies d'investigació. D'algunes d'elles parlaré, diguem que són com l'embrió d'algunes idees que comentaré avui. Perquè vegin, el 2025, l'any passat, vaig publicar un estudi sobre Lluïsa de Borja, la germana de Francesc de Borja, que a continuació parlaré d'ella. És una revisió del personatge o del perfil aristocràtic, perquè sempre se l'havia recordat des del perfil més sant o baix una aureola de santedat. I després també he dedicat alguns treballs a Sor Francesca de Jesús. Isabel de Borja és una vella coneguda meua. Alguns dels primers treballs els publica el 2023 en consonància amb el que tenim al llibre, però esta línia l'he seguit investigant i el que vinc a explicar, de fet, són línies de treball en curs. Per tant, són primícies que espero publicar en breu. L'article del 2023 lliga també en un article del 2024 que em va dur a investigar en el fons de les Descalzas Reales de Madrid. Jo no sé si han visitat este convent, és un convent dels més importants de la monarquia hispànica i és un convent, com ja veuré i com ja explicaré, fundat per la nostra dona Borja. Per tant, les investigacions en el fons d'este convent em van portar moltíssimes alegries i seran les fonts de les quals parlaré a continuació. D'alguna manera estan resumides aquí, però és investigació en curs. I finalment, també, ja per últim, i ja deixe de fer aquesta explicació bibliogràfica, però sí que vull que vegin que hi ha un treball darrere i que el que vull explicar és aquesta línia d'investigació, també vaig dedicar un xicotet article a la mare dels Borja. Està Isabel de Borja, que és la germana del primer papa i mare del segon papa. Bé, sobre això, centrant-me encara en el llibre, la finalitat del llibre era restituir una genealogia de les dones de la família Borja, centrant-me o aportant les biografies de les principals figures per a posar en valor el paper destacat d'aquestes dones en la promoció sociocultural, política i patrimonial del llinatge i que vaig poder presentar aquí. Bé, tradicionalment, sobre les dones Borja, què dir? Que tradicionalment aquests perfils de dones havien estat absents en la configuració del relat històric de la casa Borja, com en totes les cases aristocràtiques o nobiliàries de l'època. Havien estat invisibilitzades a la sombra dels protagonistes. Qui són els protagonistes? Doncs els seus parents
d'una enorme envergadura històrica de la talla de Sant Francesc de Borja, que vaig a dir de Sant Francesc de Borja, en aquesta ciutat, o els papes Calist III i Alexandre VI, Cèsar Borja o fins i tot Lucrècia Borja. Per què? Perquè Lucrècia Borja és, sens dubte, una de les figures més maltractades per la historiografia i també per aquesta llegenda negra que s'ha construït al voltant d'esta família i que el que ha fet ha sigut cristal·litzar tota una sèrie de tòpics arrelats en la cultura popular i que es transmeten a través d'aquesta llarga filmografia, totes aquestes sèries de sang i fetge, de Netflix, les novel·les històriques, de quina manera deturpen i manipulen el relat borgià. Aleshores, Lucrècia, òbviament, està en el centre de totes aquestes trames que desenvolupen pel·lícules, sèries i novel·la històrica. En aquesta ocasió, vaig allunyar-me d'aquestes terres italianes, vaig allunyar-me d'aquesta figura tan coneguda o mal coneguda, perquè encara s'està investigant molt sobre Lucrècia Borja, sobretot a partir dels seus epistolaris, i vaig a centrar-me en les dones, en figures que van néixer o que es van vincular al Ducat de Gandia, que és l'àmbit d'estudi inicial. Com ja saben, no vull recrear-me en això, però sí que vull recordar-ho perquè crec que és important. Ens trobem, al Ducat de Gandia ens trobem davant del principal feu de la dinastia papal, després que Alexandre VI compra el duc a Ferran el Catòlic. D'alguna manera, el llinatge continua ascendint gràcies a la política matrimonial freqüent en l'èlit, en les famílies nobiliàries, i també gràcies a l'empara de serveis que tindran els membres de la família a l'òrbita de l'emperador Carles I i als Àustria. Hem de recordar que el mateix Francesc de Borja va promocionar el calor d'aquesta família, va ser confessor de Joana d'Àustria, virrei de Catalunya, després va ser professat jesuïta i després sant. Però veiem que hi ha una projecció social d'aquesta família. La meva investigació analitza les dinàmiques d'aquest ascens social i polític des d'una altra dimensió no tan treballada com és la integració de les línies d'agència política i intel·lectual de les dones d'aquesta casa vinculades a aquell ducat. I per a fer-ho m'he interessat sobretot en analitzar com el convent de les Clarisses Coletines de Santa Clara d'aquesta ciutat va funcionar a l'edat moderna, entre segles XVI i XVIII, com un espai de poder, de mediació i de gestió per a les dones de la família. Dones que professen des de ben xicotetes i que trobaran el seu espai d'actuació en aquest convent. M'interessa examinar l'articulació entre el poder nobiliari i el poder cortesà i la dimensió espiritual i religiosa, que en aquesta època estan molt lligades. I també m'interessa abordar aquestes esferes d'influència i autonomia que van propiciar els espais conventuals per a les dones de l'elit, de l'edat mitjana i de l'edat moderna. Este és un tema molt treballat des de la historiografia, des dels estudis de les dones, des de la història de les dones, els estudis de la conventualitat, els estudis culturals i també des dels estudis literaris, que és l'àmbit en el qual treballo jo. I ja hauran vist que el tema de l'espiritualitat, la mística, la conventualitat, està a l'ordre del dia. Des de Rosalia fins a... Hi ha un boom en aquesta estètica, un boom, ni que siga de qüestió des de la dimensió estètica, però també un interès per el tema. Aleshores, hi ha un interès històric i també això ha transcendit a l'àmbit de la cultura popular. Per tant, les meves línies de recerca estarien ubicades aquí. Amb això, què pretenc amb això? A banda de recuperar la figura històrica, aquestes figures històriques, d'alguna manera vull superar aquest marc interpretatiu que tradicionalment reduïa aquestes dones normalment sota dues dimensions molt limitades. Una, supeditades als grans protagonistes, els homes, normalment se les recorda com a germanes, esposes, viudes de,
sense anar més enllà del que van arribar a fer i després, sobretot, treure-les d'aquest encasellament a una espiritualitat exacerbada que les limitava a aquest ambient de recolliment i de misticisme passiu i sense reconèixer aquest marge d'actuació. I aleshores, és molt simptomàtic i molt paradigmàtic el cas de Lluïsa de Borja. Lluïsa de Borja, com deia, germana de Francesc de Borja, encarna el model de noblesa lletrada, aquests nobles, arquetipus de noble del Renaixement sagrada, que ha d'exterioritzar aquesta devoció i aquesta espiritualitat, fins al punt que se la reconeix tradicionalment, historiogràficament, com a santa duquessa. És una de les poques que no va entrar al convent i sí que té la denominació popular de santa. De fet, els estudis més recents també la reconeixen com a santa duquessa, tot i que no va ser reconeguda com a santa. És un reconeixement popular. Doncs bé, aquesta aureola de santedat, aquesta aula de misticisme, acaba opacant altres àmbits d'actuació, altres esferes, i acaba amagant o ocultant aquests replecs d'una personalitat aristocràtica. Per què? Perquè ella va ser comtessa de Ribagorça, duquessa de Villahermosa i va viure amb tot el seu esplendor. No puc parlar d'aquesta figura, és una figura interessantíssima, però sí que vull explicar que s'està revisant. Hi ha un procés de revisió historiogràfica. Per què? Perquè se la recorda alguns treballs de la catedràtica Carmen Morte o el que jo he dedicat recentment, el que vol és posar el valor o el focus en la dimensió, el poder nobiliari d'aquestes dones que encarreguen, que són col·leccionistes d'art, que encarreguen retrats, etc. I que la veiem, per exemple, en aquest cas representada amb tota una fastuositat pròpia de la noblesa. El vestuari, les joies, a les mans uns guants, aquí la veuen en aquest signe de la distinció de l'etiqueta cortesana. Doncs bé, avui deixarem de banda aquest exemple que em servia molt bé per a fer entendre aquesta dimensió de com l'halo de santedat acaba menjant-se als personatges històrics. També passa molt amb sa mare, amb la mare de Lluïsa de Borja i de Francesc de Borja, Joana d'Aragó. No sabem res, se sap molt poquet de Joana d'Aragó. I moltes vegades se la recorda des d'aquesta dimensió, era molt devota, anava molt al convent, però ha d'haver molt més darrere d'això. Bé, deixem de banda aquest perfil, que és interessantíssim, i vull centrar-me en aquest altre perfil que també continua sent desconegut, que és el d'Isabel de Borja i Enríquez, més coneguda sota el nom de professió Sor Francesca de Jesús. És tia de Lluïsa de Borja, com recordava Estela, i sobre ella he anat reconstruint a xicotetes passes, resseguint indicis, pistes de recerca i perseguint els documents. He anat reconstruint una interessant biografia en la que encara queden molts buits per restituir i al llarg d'aquesta conferència el que faré serà reconstruir algunes fites biogràfiques per a passar a ocupar-me especialment de la trajectòria més intel·lectual. És al final el que jo perseguís, el que a mi més m'interessa, del que jo considero que és un referent invisibilitzat del panorama espiritual i literari del segle XVI. Bé, per a superar aquesta imatge estereotipada de Lluïsa de Borja, d'Isabel de Borja i d'altres dones de la família, en el llibre i també en aquesta línia que estic estirant d'investigació, el que estic fent és partir de tota la documentació a la qual puc accedir, però evidentment m'interessa sobretot privilegiar les fonts que elles mateixes han llegat. I quines són aquestes fonts? L'altre dia Santiago Laparra va dedicar uns minuts a llegir una font preciosa com són les cartes d'Artemisa perquè donen una dimensió de carn i ossos del personatge, perquè ens parlen dels seus sentiments, ens parlen dels seus interessos, fins i tot de les seues estratègies per a aconseguir ocupar aquests espais de poder. Doncs bé, també en el cas d'Isabel de Borja i d'altres dones m'he ocupat de la correspondència que he pogut rescatar i donen detalls molt, molt interessants. Són, diguem, una joia documental. I també les obres que elles mateixes van escriure, sobretot dins del claustre, dins del convent de Santa Clara. L'examen d'aquests textos i d'aquestes fonts
és el que em durà a estructurar aquesta ponència dedicada a Isabel de Borja, i ara ja em centre en Isabel de Borja. L'he estructurat a mode de recorregut vital. Per què? Perquè d'entrada aquest recorregut em durà, en primer lloc, a examinar la primera etapa de vida d'Isabel de Borja en este palau, a l'ombra o sota influència de sa mare, Maria Enríquez, a la qual dedicaré unes breus paraules, i després el que m'interessa és mostrar aspectes de les seues vivències al convent de Santa Clara, on ella arriba a ser abadessa, per a passar finalment a tancar aquest periple aprofundint en el seu llegat com a escriptora i en la seva tasca com a reformadora de l'ordre de les clarisses a partir de la reforma coletina o de l'ordre coletina, i a través de la seva tasca fundacional en les descalzas reales que ja he introduït i que això donarà lloc a altres fundacions. Bé, Isabel de Borja, per situar unes mínimes fites biogràfiques o cronològiques per a situar-nos, Isabel de Borja naix en 1497, com ja ha avançat Estela. No arribarà a conèixer el seu pare, perquè el seu pare mort en aquestes estranyes circumstàncies a Roma, i per tant és filla de Maria Enríquez. La nostra protagonista naix en un ric ambient cultural, intel·lectual, promocionat per sa mare. Sa mare, Maria Enríquez, és la viuda regent del Ducat de Gandia, ja saben, perfectament coneixen el personatge, però sí que vull aquí rescatar una sèrie d'informacions que crec que tenen una importància per la influència que tindrà en la seva filla. Maria Enríquez converteix d'alguna manera la seva filla en una humanista erudita. Per què? Perquè totes les fonts antigues incideixen en la tasca de sa mare a l'hora de donar-li aquesta educació lletrada, una educació de caràcter erudita que no totes les dones podien tenir a l'època i que la noblesa, l'èlit femenina, en aquest moment tenia com una espècie d'aixovar immaterial. D'alguna manera, ser dones erudites, ser dones cortesanes, ser aquestes dones de la noblesa amb aquesta erudició també els podia anar bé, per exemple, a l'hora de poder concertar alguns matrimonis, i aquesta educació, òbviament, podia tindre moltes eixides. Per tant, moltes famílies de l'època instruïxen a les filles i, sobretot, hem de pensar en la influència de les figures maternes també il·lustrades, com és el cas que ens ocupa. En relació a sa mare, simplement m'agradaria recordar que durant la minoria d'edat del seu fill, Maria Enríquez assumís la regència del ducat en una llarga època, 1497-1511, i d'alguna manera, gràcies als treballs de Santiago Laparra i altres estudiosos, coneixem molt bé aquest període de regència de Maria Enríquez. Per què? Perquè aconsegueix preservar els drets patrimonials de la família i protagonitza un dels períodes de més esplendor cultural, econòmic per als dominis ducals. Maria Enríquez simbolitza la màxima autoritat política en aquest domini i d'alguna manera el que ens interessa és que per a la filla també és un referent de dona il·lustrada, llatinista i mecenes. Maria Enríquez és comitent d'art i sabem que va promocionar algunes institucions religioses. No cal que ho recorde, però sí que voldria posar el focus en la tasca de Maria Enríquez en relació amb la col·legiata, amb el monestir de Santa Clara de la ciutat o el de Sant Jeroni de Cotalba, molt a prop d'ací, que va estar estretament vinculat a la família. Doncs bé, un dels aspectes més rellevants en el qual voldria també incidir és que Maria Enríquez és destinatària, se la coneixia com a destinatària d'una obra, que són esta traducció al castellà que tenen aquí en la edició antiga, d'unes epístoles de San Jerónimo publicada per un traductor afincat a València, Juan de Molina, que li dedica a la duquesa de Gandia. Aquest autor també treballa per al duc de Gandia, el fill de la duquesa, i per tant
era una edició coneguda que d'alguna manera ens la mostrava com una erudita interessada en la promoció de les lletres. Però recentment, el 2022, s'ha publicat aquesta edició, aquest estudi, que dona a conèixer altres traduccions antigues d'obra de Sant Jeroni, estem en l'òrbita de Sant Jeroni, sobre comportament femení, que altres autors li dediquen a Maria Enríquez. Per tant, estem eixamplant aquesta dimensió de figura lletrada. Es recomana molt que llegisquen aquest estudi de Tomàs Martínez Romero, el filòleg catedràtic, i és un estudi molt interessant i dona una dimensió més ampla del personatge. També m'agradaria recordar que Maria Enríquez s'encarrega ella mateixa d'ordenar i construir l'arxiu de la família Docal en aquesta mateixa seu i d'alguna manera ella és conscient de la importància del document per a la memòria i promoció dels llinatges nobiliaris. Malauradament, aquesta tasca se'n va anar en orris quan es va produir el saqueig i la destrucció del fons de mans dels agermanats, quan entren al palau i s'ho carreguen tot al 1521. Però d'alguna manera ella ja estava interessada en ordenar aquest arxiu. Bé, Maria Enríquez acaba la seva regència ingressant al convent de Santa Clara, que és on es trobava la seva filla. I aquí ja ens passem a parlar de la seva filla. Acabada la seva etapa de govern, Maria Enríquez d'alguna manera es resguarda en aquest convent on la seva filla havia entrat un any abans i on ingressarien una pila de filles, una enorme nòmina de filles dels ducs, de cosines, establint el que s'ha anomenat un llinatge monàstic associat a la casa ducal. I aquest tema l'ha estudiat moltíssim Santiago Laparra, aportant la nòmina, les edats amb les quals entraven. No vaig a centrar-me en aquest aspecte, però és important tenir-ho en compte. En sintonia amb aquest fenomen consolidat en les elits europees, es produeix aquesta professió massiva o molt important de dones de la família que acaben trobant en el convent una via estratègica per a projectar el poder del llinatge i alhora elles van poder trobar en el convent aquest espai de formació, aquest espai de sociabilitat, aquest espai d'actuació. El que tenim és que al convent reben una instrucció que les prepara per a ser abadeses, per a exercir el poder. I això també és un altre dels elements que vull que tinguin en compte. Moltes dones de la família Borja acabaran exercint el paper de màxima autoritat política dins d'un convent, que és el d'abadesa. No era casualitat. Bé, allí també aprenen a llegir, aprenen a escriure, tenim algunes cartes d'algunes dones de la família que expliquen com estan aprenent les unes de les altres i és una informació molt bonica i molt interessant perquè posa el focus en l'espai com a centre de formació. Bé, ens centrem ara en Isabel de Borja, Sor Francesca de Jesús, i simplement voldria recordar que ella ingressa al convent de Santa Clara en 1510 i professa el 1511 sota aquest nom de Sor Francisca de Jesús. Les dinàmiques relacionals i experiències que viu el claustre afavoreixen aquest llinatge intel·lectual que a principis del segle XVI està afavorit per aquestes dues dones, Isabel i sa mare. Hem de tindre en compte que, curiosament, aquestes dones viuran juntes. Mare i filla es converteixen en companyes de professió, són companyes al convent i són mare i filla biològica. El que tenim també és que Francesca és abadesa de la comunitat entre 1533 i 1548, com també ho havia sigut sa mare, i, curiosament, hi ha un entrecreuament. Isabel serà abadesa i, per tant, dirigirà a la seva pròpia mare. I aquí és un tema també interessant, com s'interposa la qüestió maternal, filial, amb l'autoritat del poder d'una abadesa al convent. Bé, al convent, Sor Francesca de Jesús, durant l'exercici del seu abadiat, escriurà cartes. S'han conservat molt poques, però les que s'han conservat ens donen una idea de la necessitat d'escriure, la necessitat de recórrer a l'escriptura epistolar,
com una pràctica de classe nobiliària i com un instrument de relació i de gestió dins del convent. Isabel escriurà i també escriuran les altres dones Borja que ingressen, les seues nebodes. Tenim una xicoteta correspondència localitzada i que he pogut estudiar recentment i que demostra com les cartes els serveixen per a teixir aliances, per a teixir estratègies i per a mediar amb la xarxa clientelar i amb els seus patrons, que en aquests moments eren la família ducal. La família ducal estarà molt pendent de les necessitats materials de les dones de la família que havien professat. Bé, ara m'interessa parlar de, tot i que el focus d'influència inicial d'Isabel de Borja és el convent de Santa Clara de Gandia, on ingressa i on és abadesa durant aquest període, diguem que Sor Francisca trasllada el focus d'influència fora del convent. Per què? Perquè en el 1552 ix del convent en una comitiva de parentes, sobretot, per a fundar convents a la península, per a fundar convents de l'ordre coletina. Entre elles es troben algunes de les seues nebodes, germanes de Francesc de Borja, i este periple les porta per La Rioja, Casa la Reina, les porta a Valladolid, que és on finalment ella morirà. Però m'interessa recordar que des de Santa Clara de Gandia les monges, Borja sobretot, exporten la reforma coletina, que és un procés de renovació espiritual que trobem en el segle XVI que implica un retorn a la regla primitiva, a la pobresa i a l'estricta clausura i que implica la introducció d'unes constitucions redactades per Santa Coleta, que és la que li dona el nom a aquesta reforma. Durant aquest procés o viatge de fundació d'Isabel de Borja amb les seues parentes, sobretot, és interessant perquè estableixen els ciments de la fundació de les Descalzas Reales. Ella no veurà aquesta fundació perquè es mor abans, mor el 1557 a Valladolid, i la comunitat de les Descalzas sí que troba els primers, diguem, que es va forjant en aquesta tasca d'Isabel de Borja. Per què? Perquè és una fundació propiciada per Joana d'Àustria, que està en aquest moment negociant amb Francesc de Borja, que és el seu confessor, i per això d'alguna manera també estan les Borja vinculades a aquest procés fundacional. Isabel de Borja morirà, però és interessant perquè ella és recordada com a primera abadesa i com a fundadora d'esta comunitat. Vull recordar que este convent, jo no sé si l'heu visitat, us el recomano moltíssim, és un convent de clausura actualment encara, però té una part museística que es pot visitar i bé, què dir, que és un fons magnífic que d'alguna manera dona a entendre o ens permet veure molt clarament el centre de poder que va ser des del segle XVI en endavant, perquè va ser refugi de les filles de la noblesa, de la monarquia, i d'alguna manera era un centre polític, un centre de sociabilitat d'aquestes dones de l'èlit. Les dones, la florinata d'aquest moment estaven allà, i és un convent fundat des de Gandia per a aquestes dones i per a aquest nucli. Tot i que la nostra protagonista, com deia, mor, és recordada com a primera fundadora. Evidentment no pot estar en el moment en què es dona per inaugurada aquesta fundació, però també és paradigmàtic que la que la relleva com a primera abadesa també serà una Borja. La seva neboda, Sor Joana de la Creu, germanastra de Francesc de Borja, serà a efectes pràctics la primera abadesa de la comunitat i tindrà un llarg abadiat, quasi durant 4 dècades. Per tant, és una figura molt important. Bé, com deia, tot i que Isabel de Borja no acaba veient aquesta fundació, no veu la materialització d'aquesta fundació, els registres de la memòria i el fons arxivístic i la biblioteca de les Descalzas Reales és curiós perquè recorden com la indiscutible primera abadesa i fundadora. I aleshores, ara el que vull, que és
els vull mostrar aquesta empremta material i simbòlica que permet constatar aquesta influència d'Isabel de Borja, que si no haguérem rastrejat en les descalzas reales no hauríem arribat a ella. Per tant, crec que és interessant veure com havent eixit del seu convent inicial, que és Santa Clara de Gandia, aquest procés fundacional des de la casa mare fins a aquesta fundació ens diu moltíssim pels rastres que han quedat en aquesta fundació. Bé, d'entrada, ara és el punt d'esmentar una sèrie d'elements documentals que ens parlen de la fundadora, del que representa per aquesta fundació, però també del paper i del carisma que va tindre i de la dimensió intel·lectual, que és una mica el que jo perseguisc i el que més m'interessa. Bé, sobre aquesta memòria escrita i simbòlica de la mare fundadora, en primer lloc, és interessant veure que la seva biografia, la biografia d'Isabel de Borja, encapçala el llibre de primeres fundadores i religioses de la comunitat primigènia de les Descalzas Reales. Es conserva un llibre de les primeres moradores, etc., un llibre que es conserva en les Descalzas Reales i en la Biblioteca Nacional, que tenim accés a través d'una còpia digital. Doncs la primera biografia, no és casualitat, és sobre Isabel de Borja, la primera abadesa. I és interessant perquè aquesta biografia és bastant àmplia i permet completar les biografies que ja coneixíem. Per exemple, la biografia que trobem en la crònica del pare Llopis, en aquesta edició que van presentar també a Gandia, de la qual s'han encarregat Santiago Laparra, Núria Marquès i Joan Aliaga. Doncs aquí tenim una biografia del personatge, la que tenim en aquest llibre de primeres fundadores i madres moradores de la comunitat de les Descalzas, dona molts detalls interessants que complementen aquesta biografia una mica estereotipada. Bé, també un altre detall que voldria comentar és que en les Descalzas Reales un altre tipus de documentació molt interessant que va directe a la dimensió intel·lectual del personatge és la conservació de llibres que van a nom d'Isabel de Borja. Llibres que contenen l'exlibris de possessió de la nostra religiosa. I això és d'una riquesa fonamental. Ens diu quin tipus de llibre podia llegir i sota quina influència podia estar. En aquest cas, un dels llibres dels quals vull parlar aquí és una compilació llatina, Opera Nuper in Lucem Prodeuntia, publicada a Venècia el 1522 i que recopila, entre altres obres, les revelacions d'una santa mística d'origen alemany, Matilde de Hackenborg, i que és fantàstic. Per què? Perquè ens parla de la influència d'esta mística i es revela un focus d'influència que va més enllà de les místiques que tradicionalment s'havien relacionat amb la corona d'Aragó en aquest segle XVI a través d'una transmissió de les seues obres, com eren la Caterina de Siena i Àngela de Foligno. Aquí tenim que Isabel de Borja està llegint aquesta mística alemanya i, per tant, és una línia d'estudi molt interessant, la influència d'aquesta mística en Isabel de Borja. Bé, més indicis, més documentació que ens parla biogràficament, que permet reconstruir la biografia del personatge des d'una altra dimensió. En la Biblioteca de les Descalzas Reales també s'ha conservat aquesta edició, aquest llibre que poden veure en pantalla, que en realitat és una reedició del segle XVIII, d'un llibre que el teòleg valencià Joan Baptista Agnès, que treballava al servei del germà d'Isabel de Borja, el duc de Gandia, li va dedicar a Francesca, la germana del duc, el 1550. Este llibre, la primera edició, l'edició Prínceps, s'edita al taller de Joan May al 1550, però malauradament no s'ha conservat. Malauradament, però el revers de la moneda és que
per sort, sortosament, hem conservat, podem tindre accés a un exemplar, que pareix que siga un exemplar únic, perquè s'ha conservat en l'arxiu de les Descalzas Reales de Madrid. Seria esta obra, esta reedició posterior, que es titula Anticipados anuncios del culto del corazón de Jesús, realitzat per un erudit, que és Josep Vicent Ortí Major, que és un erudit ben conegut des del camp de la historiografia literària i pels estudis literaris. I aquesta obra conté unes súpliques llatines destinades a encendre la devoció al Sagrat Cor en format bilingüe castellà-llatí. Ja tenim aquí la doble lectura castellana-llatina, que van precedides per una vida del pare Agnès, l'autor d'esta obra, escrita per un bibliòfil erudit i molt, molt conegut com fou Vicent Ximenos, que també és un bibliòfil molt reconegut. Bé, finalment, estic anant per este periple, em porta a parlar de l'obra autògrafa. Què vol dir? Manuscrits que es conserven en les Descalzas Reales i que em sembla que cal investigar millor a fons, cal estudiar des de la cultura material, des del contingut, per tal de formular hipòtesis d'atribució. Per què? Perquè en un dels treballs que els he mostrat al principi, en els que parle de la memòria de l'Esborja en l'arxiu de les Descalzas Reales, apunta una sèrie d'hipòtesis. Hem de pensar que l'Esborja crea en este convent i, d'alguna manera, és necessari posar els ciments de l'edifici, i aquests ciments també tenen a veure amb els ciments devocionals, espirituals i intel·lectuals. Entre els escorcolls en el fons de manuscrits i la biblioteca de les Descalzas hi ha una sèrie de llibres que a mi em fan sospitar sobre una possible influència de l'Esborja. D'alguna manera, quina mena de relació tenen amb les fundadores? Van poder ser portades per elles? Les van crear elles mateixes amb la necessitat de crear els ciments d'aquesta nova comunitat? A mi em sembla que sí. I, de fet, un d'estos volums que he portat aquí, com els més evidents, però jo crec que cal moltíssima feina a fer, seria una traducció castellana que s'ha conservat del Llibre dels Àngels de Francesc Eiximenis, i que aquí sí que alguns estudiosos del fons de les Descalzas atribueixen a aquesta tasca fundacional de l'Esborja, o alguns gojos en català que s'han conservat en les Descalzas Reales. Per tant, és sospitós. Ha d'haver algun vincle. El que passa és que s'ha d'estudiar. Vull recordar que els gojos eren aquest gènere de tremenda popularitat en l'arc mediterrani i, per tant, és necessari estudiar aquests textos com una possible influència de les mares Borja. Aquestes materialitats textuals també em conviden a interrogar-me sobre les influències espirituals i devocionals que van tenir aquestes dones Borja, que va tenir Isabel de Borja o la primera abadessa, Sor Joana de la Creu. Per què? Perquè des de la història de l'art sí que s'han resseguit aquests rastres des de Gandia fins a les Descalzas Reales. Estic pensant, per exemple, s'ha explicat l'existència de la Mare de Déu del Puig associada a aquest viatge fundacional, però jo crec que hem de rastrejar els rastres intel·lectuals i literaris per tot el que s'ha conservat, que segurament té a veure amb aquestes mares fundadores i, evidentment, amb Isabel de Borja. I això ja em du a parlar de l'últim punt. L'obra conservada d'Isabel de Borja, que coneixíem inicialment vinculada a una única obra i que el rastreig en l'arxiu de les Descalzas Reales ens ha permès ampliar. I en aquest sentit hem de pensar que es tracta d'obres que encara es conserven inèdites en el convent de les Descalzas Reales i que ens parlen, ens donen una nova dimensió del personatge. Sobre Isabel de Borja, sobre Sor Francesca de Jesús, se l'havia recordat normalment per aquestes exhortacions a les religioses que es van publicar al 1616 en la crònica de fundació de les Descalzas Reales. El pare Carrillo publica aquestes exhortacions com un exemple de la tasca d'Isabel de Borja i és una obra, bàsicament és obra normativa per a una nova comunitat. Ara veurem alguns dels ítems perquè es facin una idea del caràcter d'aquesta obra.
i són regles o una sèrie d'instruccions per al compliment de la regla i dels costums monàstics, i això s'associa amb una mena d'escrits que s'ha estudiat des de la història, que són escrits de govern o d'acció política desplegada por prioras abadesas para la dirección de sus comunidades, com posa de manifest Ángel Atienza, que ha dedicat un text, un article a Isabel de Borja. Doncs bé, què tenim? Que Isabel de Borja, en aquesta tasca fundacional, en aquesta tasca com a abadesa i priora, es veu amb la necessitat de crear normativa, de crear noves normes de comportament en esta comunitat. Fixa't, de què va aquesta obra? Hi ha tota una sèrie de capítols. Ens parla de la paz y amor que ha de haber entre las religiosas, de la oración, otra exhortación de la Santa Abadesa, a las oficialas, a las porteras, tota una sèrie d'instruccions per entendre, a las enfermas, otra exhortación a la santa pobreza. És un retorn, la reforma coletina és un retorn a la pobresa primigènia i, per tant, Isabel de Borja incideix en la necessitat de complir aquesta pobresa, de los frutos de santidad, del voto de castidad. És una obra normativa. Doncs bé, com deia, tradicionalment s'havia conservat només la versió impresa. Doncs, buscant en les descalzas reales, a través d'una sèrie d'indicis, hem pogut trobar el que ens pareix que és l'autògraf d'Isabel de Borja. I aquí és interessant perquè conserva una menció que diu «tal y como se hace en el convento de Santa Clara». I això ja relaciona aquest text amb la seva tasca fundacional. Per què? Perquè jo vaig poder cotejar els dos textos i l'imprès no fa referència a les monges de Santa Clara i uno pot pensar que aquest text l'havia creat des de Gandia, però no, el crea en el periple fundacional perquè hi ha aquesta necessitat de crear normativa per a les noves comunitats. Per tant, fixen-se en aquesta figura d'autoritat, en aquesta tasca de poder, de govern polític, està creant els ciments, les bases d'estes descalzas reales a partir d'aquestes exhortacions. D'este text, aquí podem veure el que es consideraria l'autògraf, la seva versió, perquè diu «esta és la letra d'Isabel de Borja», hem de pensar que ha de ser això. També s'ha conservat una altra versió en el convent de Carmelites Descalces de Vic. Fixen-se la transmissió, la influència espiritual d'un convent de clarisses coletines amb un carisma i una tradició, passem a un convent de Carmelites Descalces fundat el 1638 en l'àmbit català, d'una altra tradició. Per tant, fixen-se l'enorme circulació i la transmissió d'aquests textos en l'època. Moltes vegades menystenim el poder que van tenir les dones, les monges, a través de la seva escriptura, perquè considerem que eren manuscrits que havien quedat amb una circulació reduïda dins dels murs del seu convent, però en aquest cas veiem que té una influència, és un escrit que passa o que està escrit per a les descalzas reales i que té transmissió més enllà. I no serà l'únic escrit que tindrà una certa circulació de la nostra protagonista. Anem avançant. Per què? Perquè tenim un altre text. A banda de les exhortacions d'esta obra normativa que Isabel de Borja escriu, tenim un segon text, un text que s'ha titulat «De la imagen de Dios borrada, que és el alma del pecador», que escriu aquesta clarissa i que s'ha conservat enmig dels tractats del seu nebot. I això és un aspecte molt interessant també i que no podrem tractar aquí, òbviament, que és la relació d'Isabel de Borja amb el seu nebot. D'alguna manera té una influència, el seu nebot li dedica un tractat, ella li envia una de les poques cartes que s'han conservat i és un aspecte que s'ha d'estudiar, la influència mútua entre tots dos. I això ja em porta a parlar de l'últim text que hem trobat i sobre el qual encara hem d'investigar més. Per què? Perquè en aquest cas és una obra inèdita
que s'hauria custodiat a l'Arxivo de les Descalzas Reales també, i que ens parla d'una història, una transmissió interessantíssima i que no puc estar d'explicar-la i de compartir-la amb tots vostès perquè ens parla de la dimensió del personatge, novament, d'Isabel de Borja. Es diu que Isabel de Borja va escriure una obra titulada La protestación para la hora de la muerte, escrita cap al 1547, i que seria una obra de tractat de tema espiritual, d'alguna manera vinculada a aquest tràngol de traspàs, vinculat també a la tradició de les arts moriendi, no? I el que voldria explicar és aquesta transmissió del qual els he parlat, és que sabem que una versió manuscrita d'aquesta obra es trobava a la biblioteca d'Isabel d'Aragó, duquesa de l'Infantat de Guadalajara, que va estar en contacte amb una figura interessantíssima que va ser processada per la Inquisició per haver escrit, per la seva dimensió espiritual i per haver escrit un llibret, en el segle XVI, un llibret espiritual. És una figura ben coneguda, Isabel Ortiz, ha estat estudiada per estudiosos com Antonio Castillo, Ascensión Mazuela, i és interessantíssima perquè és una figura que podem reconstruir, de la qual podem reconstruir la seva vida, perquè s'ha conservat el procés d'inquisició, que seria com el procés, els testimonis i la causa que se li obri per haver escrit aquest llibre i per el seu paper espiritual. Gràcies a aquest procés sabem que va ser mare d'una música molt famosa, d'una cantora, Isabel de Plazaola, i això ho ha estudiat molt Ascensión Mazuela. Aquesta música està molt ben relacionada amb la noblesa del moment, i segons indica el seu procés inquisitorial, Isabel va tindre accés a la biblioteca personal d'aquesta Isabel d'Aragó, de la qual els parlava, duquesa de l'Infantat de Guadalajara. No s'ha conservat la biblioteca, però sí que hi ha l'índex de llibres manuscrits impresos que estaven en aquesta biblioteca de la duquesa de l'Infantat de Guadalajara. I quin llibre tenia la duquesa Isabel d'Aragó? Esta protestació d'Isabel de Borja. Este detall, fixen-se l'atzarosa conservació d'aquesta pista. Gràcies a un procés inquisitorial d'una autora del segle XVI podem arribar a la notícia d'existència d'una versió manuscrita d'un text que ara podem saber que es conserva en el convent de les Descalzas Reales i que segurament es relaciona en un text que estic estudiant que es troba interpolat en un dels manuscrits de les Descalzas Reales. Com els he dit, he d'investigar molt més, però sí que volia esmentar-los aquesta notícia perquè ens dona dimensió novament d'aquest personatge i ens permet ubicar a Isabel de Borja en una malla espiritual, en un circuit i una xarxa de relacions espirituals i literàries que passa per la transmissió de manuscrits, no? I que passa també per la circulació de totes aquestes obres que no van quedar només en el convent de Santa Clara de Gandia. Òbviament, han de pensar que estem en el segle XVI i, per tant, en aquest moment, la difusió de manuscrits, la difusió de continguts espirituals a través del manuscrit és fonamental. Per tant, jo crec que hem d'insistir en aquesta recerca de pistes o d'indicis i de reconstrucció d'aquesta malla espiritual que relaciona Isabel de Borja amb aquesta Isabel Ortiz i amb aquesta Isabel d'Aragó, duquesa de l'Infantat. Bé, ja per a concloure, m'agradaria també parlar d'un altre tipus de textos que va propiciar o que va promocionar Isabel de Borja en les Descalzas Reales i que per això també és una figura d'autoritat fonamental. Es diu que en este manuscrit de la vida de les fundadores i primeres religioses, en esta ressenya biogràfica d'Isabel de Borja, es diu que ella mateixa va promocionar uns exercicis espirituals que es diuen las suertes de virtudes. Això ho coneixem molt bé per a les carmelites descalces. Sabem que les carmelites descalces
potenciaven uns exercicis que era com escriure en uns paperets, com virtuts que se sortejaven i després elles escrivien textos o és com que feien de vegades algunes representacions teatrals a partir d'aixes virtuts. Era d'alguna manera el que eren entreteniments molt vinculades a una pedagogia devocional. Ens aprenien aspectes espirituals a través de jocs. Doncs bé, les Descalzas Reales s'ha conservat uns entreteniments molt curiosos que es diuen Los oficios de la casa de la reina, que inicialment tenien un origen cortesà. Eren jocs, entreteniments d'esta èlit nobiliària i d'aquestes dones de la monarquia que passen a l'ambient conventual i s'adapten. De manera que allò que eren oficis de la reina, les menines, les cocineres, tota una sèrie d'oficis que tenien les dones de la cort, s'adapta als oficis de la reina mare, que és la Mare de Déu. I aleshores s'han conservat, en el cas de les carmelites descalces, s'han conservat alguns paperets, registres escrits de los oficios de la reina aplicats a l'ambient diví, però ens parla de la transposició dels valors d'entreteniment cortesà al món religiós. I en aquest cas es diu que Isabel de Borja va tindre un paper fonamental introduint aquesta mena de les suertes de virtudes, aquesta mena d'entreteniments que segurament es relacionen amb el joc, amb aquests oficios de la reina. També és un altre tema que s'ha d'investigar amb major profunditat. Bé, i ja és hora d'anar acabant. Ja he fet este periple sintètic, he intentat sintetitzar, he intentat focalitzar les obres que ens donen aquesta nova dimensió del personatge i, de fet, aquesta revisió de les materialitats textuals a les quals m'acabe de referir em serveix per a tancar aquesta intervenció amb interrogants, però crec que el que he intentat mostrar és com aquesta professió conventual, l'ingrés al convent de Santa Clara de Gandia i les possibilitats de formació i d'ús de la cultura escrita, aquesta relació estreta amb la cultura escrita, aquesta possibilitat d'escriure, la condició de possibilitat d'escriure i d'això registre escrit que no totes les dones de l'època podien tenir, va propiciar que un grup significatiu de dones del llinatge Borja articulés un compromís actiu i estratègic dins de la casa nobiliària. D'alguna manera, permet allunyar-nos d'aquest tòpic de la dona reclosa en un convent, d'aquesta dona que és abandonada al convent perquè no saben què fer amb ella i que hi ha un excedent de nobles de les segones filles que ja no podrem casar, i hem d'entendre que d'alguna manera elles assumeixen un rol actiu exercint un paper important, que és el de religiosa que pot accedir a la instrucció, a la literatura i a un rol de poder com és el d'abadessa. No he parlat de les mediacions que han de fer les religioses amb el poder, amb la seva xarxa clientelar. Això donaria per a una altra xerrada, però, evidentment, hem de posar el focus que per a exercir aquest paper han d'estar ben formades i han d'entendre com funciona el món i com han de saber escriure cartes, han de conèixer la retòrica epistolar. Hi ha tota una dimensió, hi ha tota una sèrie de sabers que han de tenir. Bé, he acotat la ponència a través de la figura de Maria Enríquez, en la qual m'he remuntat per entendre la influència que tindrà en la seva filla Isabel o Francesca de Jesús, sobre la trajectòria de la qual estem restituint aquesta biografia més intel·lectual que encara presenta suggeridores llacunes per restituir. L'anàlisi de la seva obra espiritual en castellà està molt lligada a la seva tasca fundacional, amb el seu paper d'abadesa i, per tant, té aquest caràcter normatiu, però aquestes noves troballes ens permet indagar en la dimensió espiritual i, d'alguna manera, el que volia posar èmfasi és que Francisca de Jesús constituïx una peça essencial per entendre l'entramat cultural i espiritual del segle XVI, del que encara queden moltíssimes peces
per reconstruir, i la reavaluació del seu llegat ens obliga a reformular la noció d'agència des d'una dimensió més polièdrica, que va més enllà del misticisme, el recolliment, que tradicionalment s'havia relacionat amb aquestes dones. Les dones des del convent poden eixir a fundar i ixen a fundar i tenen aquesta iniciativa i aquest protagonisme també a partir de la seva obra escrita. Isabel de Borja, Sor Francesca de Jesús, és un emblema del claustre com un espai o com un interstici de possibilitats on la clausura, lluny de suposar una renúncia al món, els permet materialitzar uns privilegis de classe i unes xarxes d'influència, i propicia que figures com Francesca de Jesús siguin enteses des d'esta articulació del poder nobiliari en l'esfera monàstica. Moltes gràcies. Bueno, moltes gràcies, Verònica. No sé si algú té alguna pregunta, algun dubte que vulgui aprofitar, que la tenim així, i preguntar-li. Alguna cosa que s'ha quedat de tot el que ens ha explicat, perquè... No? Jo volia fer només un parell d'observacions. Escoltant la teua conferència, que realment com que dona moltes ganes i molt d'alè de continuar investigant no només sobre Isabel de Borja, sinó totes les dones Borja que han estat en convents. Alguna observació és el nivell cultural que tenien, l'alt nivell cultural que tenien les dones que tenien alguna relació en el Palau Ducal, en la família dels ducs, dels Borja. Crec que és algo a destacar. Ja hem parlat, ja coneguem a Maria Enríquez, però hem estat parlant d'Isabel de Borja, vam estar parlant d'Artemisa Doria, estem parlant d'un nivell cultural envejable. Després també m'ha cridat l'atenció el que has dit de la relació que tenia Francesc de Borja amb sa tia, que li dedica un tractat, i també m'ha cridat l'atenció la relació de Francesc de Borja en les dones de la seva família, perquè té molta relació en la seva àvia, en Maria Enríquez, però ara també sabem que tenia molta relació amb Isabel de Borja, però és que també sabem que tenia molta relació, una relació molt estreta, amb Teresa d'Àvila, amb Santa Teresa de Jesús. Vull dir que a nivell espiritual era una persona que no només es va relacionar amb els jesuïtes, aquesta ordre que estava formant-se en aquell moment, sinó que també la importància de les dones del seu voltant i com ell també confiava i suposa que es donaria consell o discutia. Crec que això és molt interessant. I res més, i per l'altra banda, una cosa que has dit al principi, que n'hi ha com este auge d'espiritualitat que has comentat, però al mateix temps n'hi ha també com molt d'interès els estudis o la divulgació sobre les dones que estaven en els convents. Crec que estem en una època en què s'estan estudiant, i crec que és molt, perquè són dones que realment són molt interessants, els estudis que has anomenat, els historiadors i les historiadores que has anomenat, però també, per exemple, n'hi ha el podcast de les hijas de Felipe, vull dir, està portant a un nivell la vida conventual i de les monges del segle XVI i del segle XVII i del barroc a un podcast que té moltíssimes oients i que d'una manera per a tots els públics, i perquè realment és que se conten vides molt interessants, escrivien coses que
realment són les primeres voltes que sentim. I crec que, per una banda, el que siguin tan interessants i també la novetat, com algo que no havíem sentit mai, que la vida d'una monja, per dir-ho d'alguna manera, puga ser interessant, i és que ho és. Vull dir, perquè no només per el seu nivell intel·lectual, sinó per les seues coses, tot el que escrivia, el que discutien. No sé, crec que estem en una època en què s'està donant a la llum una part molt gran que desconeixíem. Sí, gràcies per fer-me aquestes preguntes o aquestes observacions, perquè precisament he insistit molt en les cartes. Una qüestió de formació professional, a mi m'interessa molt rastrejar aquests vincles epistolars i, de fet, Francesc de Borja, ell se'n va a la cort i exerceix la seva funció diplomàtica, per dir-ho d'alguna manera, però ell no s'oblida mai del ducat de Gandia. Ell serà duc de Gandia, marquès de Llombai, però sempre se'n recorda de les seues germanes que estan al convent. Maria de la Creu, Sor Joana Baptista, hi ha una sèrie de religioses amb què s'intercanvia cartes. I, de fet, hem conservat aquestes cartes gràcies també a que van ser publicades en els Monumenta Borja, que són recopilacions de cartes, sobretot vinculades a Francesc de Borja, des de l'òptica jesuítica. Aleshores, aquestes cartes són molt interessants perquè elles, des del convent, li expliquen una sèrie, sobretot ens parla de les necessitats materials de les monges. Els ducs de Gandia els proporcionen matèria bàsica per a sobreviure. En una d'aquestes cartes Maria Enríquez diu: escolta, que no tenim sèmola i el duc de Gandia ens deu els dineros i ha de pagar. Reclamen els ducs de Gandia tenien un compromís econòmic amb les monges perquè eren patrons i aleshores elles reclamen. Hi ha agraïments per regals, dolços, regals que van d'un costat a l'altre, del Palau Ducal cap allà. I després és molt interessant perquè les monges donen informació a Francesc de Borja, donen notícies del que està passant aquí al Ducat. D'alguna manera són les seues informants. I ens parlen, per tant, que les dones no estaven tan aïllades. Hi ha una porositat informativa. I Francesc sempre està com interessat en el que està passant aquí, el que li passa a la seva família. De fet, una de les seues filles entrarà al convent, tot i que mor molt prompte, però hi ha una necessitat d'estar vinculat al ducat. Lluïsa de Borja mor quan sa mare, naix, i sa mare és molt prompte. Aleshores, ella es queda òrfena molt xicoteta i és enviada amb una tia materna a la cort de Medina Sidònia i allí és educada en els valors i paràmetres d'una cortesana en una de les corts més importants de la península. I ella sempre quasi no coneix a Francesc de Borja, quasi no s'han vist. Francesc de Borja s'encarrega de gestionar-li el matrimoni. En les cartes es veu que està molt preocupat de gestionar el matrimoni amb l'hereu del ducat de Villahermosa i ella sempre escriu que està molt apenada, no? I Isabel de Borja li diu: escolta, que no cal que estigues tan trista, perquè de fet ja no pots tindre un contacte amb ell. És a dir, ella, la tia, li diu: bueno, entenc que estigues trista en el moment en què Francesc se'n va a Roma, has d'estar trista però tampoc no tant, perquè ja no tenies aquest contacte. I d'alguna manera el que he posat aquí la referència al grup de Vieses, que és el grup al qual jo pertany, Pràctiques Culturales i Discurso Epistolar de les Mujeres, perquè aquí estem molt interessades a reconstruir la comunitat epistolar perquè ens dona molta informació. Les cartes serveixen per a construir un vincle que no existia físicament. Per tant, són importants per si mateixa. La carta és el vincle, a banda del contingut informatiu que porta la carta, però és com necessiten actualitzar aquests contactes familiars i per tant és essencial. Sense la carta no podríem mantenir aquests vincles familiars perquè estan desperdigats. I a més, sobre el que deies d'aquest auge o aquest boom de l'espiritualitat, hi ha com diferents vessants. Hi ha una vessant més mística, espiritual, i després hi ha la vessant de com hi ha hagut un salt de l'àmbit de la recerca a la divulgació, sobretot gràcies a les companyes Anna Garriga i Carmen
no me'n recorde bé, Anna Garrigues, que és companya de... Ella va fer una tesi sobre Teresa de Jesús i van coincidir en aquestes pesquises per arxius i d'alguna manera han tret que les que eren friquis de monges ara ens hem convertit estem en l'avantguarda del tema. Però sí, hi ha un interès per el tema perquè hi ha molta documentació per treure dels arxius, hi ha una nova mirada, una mirada més fresca, una mirada necessària perquè no podem entendre la història en majúscules que ens havien venut sense restituir aquestes xicotetes històries. I de fet elles han publicat aquest llibre, La instrucció de novícies, i diuen que tot el que t'està passant a tu li va passar a una monja d'aquesta època. Per tant, bé, podem explicar-nos el present a través d'esta mirada cap al passat, sí. Molt bé. Bueno, pues sí, hi ha una pregunta. A banda de lo que has comentado tú, es muy importante y muy interesante el descobrir ara, esa formación que tenían les dones en els convents, que tots quan parlem de entraven molt jovenetes, doncs, ai, pobretes, a millor no eren tan pobretes, a millor era una liberació del món com estava muntat per a elles, que no tenia accés a educació, que no tenia... I dins d'aquests convents i dins d'aquestes clausures que heu remarcat, eren lliures d'alguna manera. Clar, hi ha molts casos aquí, no podem generalitzar perquè no coneixem tots els casos i totes les vides, però sí que hem de tindre present aquesta doble dimensió. Hi ha monges molt famoses, Sor Juana Inés de la Cruz, també Teresa de Jesús, per a les quals el convent va ser un alliberament. Sor Juana Inés de la Cruz, ella tenia tota una sèrie d'instruments, ella era una erudita i volia llegir i que la deixaren en pau. Teresa de Jesús diu a les carmelites: mireu de quina càrrega vos heu lliurat al no estar casades, però evidentment tampoc no podem oblidar que hi havia xiquetes que entraven al convent i que després ja no eixien. Totes aquestes vides, el tòpic de la malmonjada, tot això també s'ha de tindre en compte, però crec que també és bo poder matisar aquestes dues imatges i veure el convent com un espai de possibilitats. El que passa és que és molt difícil documentar en quina mesura podien oferir possibilitats educatives. Les cartes de les Borja donen alguns detalls. Hi ha algunes monges, una neta de Francesc de Borja diu, li explica al seu avi, li diu, mira, jo he entrat, troba que té 7 anys, és molt xicoteta, li diu, i estic aprenent aquí, ja no vull saber res dels meus pares, però ho estic fent molt bé, i ja no vull, no sé qui m'està cuidant, i jo estic aprenent lletra, estic aprenent gramàtica, llegir i escriure, perquè vull quedar-me al convent i m'he de quedar al convent. D'alguna manera, assumeixen que és el seu espai, i també poden pensar que és el seu espai d'actuació, però òbviament no ho podem generalitzar. Aquí hem de pensar que pobretes hi hauria casos que potser no volien estar ahí. És com hi ha molts dones de tota mena, però sí que s'ha de posar el focus en el convent com a espai de formació, com a l'únic espai quasi bé reglat per a les dones de l'edat mitjana i l'edat moderna, sobretot l'edat moderna. Sí, una pregunta. Sí, diga. La primera de ellas es en la entrada de Isabel de Borja al convento, que lo hace de niño. No se ha hablado nada de cómo se produce el engranaje de esa niña con las personas que ya había dentro, que me parece recordar que eran las ruinas de Francia, dentro de las cuales había un personaje principal. Ese comentario no lo has hecho, supongo que serían maestras de la niña, no sé hasta qué está. Y te hago la segunda ya y ya. Es dimensionar como cuánto crees tú, o creo yo, no sé si puedo estar en la certeza, de orientar a las femeninas hacia el convento con el objeto de ahorrarse la dote. A ver si eso es posible.
Sí, respondo a las dos preguntas. La primera pregunta, hay poca información sobre el encaje de Isabel de Borja con esta comunidad. Hay algunas leyendas, le explicaba a Estela, se dice que ella entra al convento porque sobrevive a una caída por la ventana mientras estaba viendo unas fiestas. Hay poca información. ¿Por qué? Porque las fuentes seleccionan de manera interesada lo que quieren vender. En este caso tenemos fuentes agiográficas, lo explicaron Santiago Laparra en la presentación de su libro. El libro del Pare Llopis, aunque es una recopilación de biografías, no deja de ser una recopilación interesada como cualquier agiografía. La agiografía era la vida de estas mujeres sobre las cuales se quería dar una dimensión de santidad. Sobre el tema de la dote, las mujeres entran en el convento, también se tenía que aportar dote, de manera generalizada en todos los conventos, también en el de Santa Clara de Gandía. Y es verdad que algunas familias deciden que el convento puede ser un buen refugio para las hijas que ya no pueden casar con esta de manera tan magnífica y espléndida. ¿Por qué? Porque para casarlas con alguien de su mismo estatus tenían que aportar mucha dote. El convento suponía una dote más reducida y también era una vía de promoción social. Entonces, por eso muchas van a entrar en el convento. Hay casos en que algunos casos en los que se ahorraba el pago de dote en convento eran las monjas músicas. En algunas órdenes, en algunos conventos, la mujer que sabía de música, como así de alguna manera nos ahorrábamos que entraran hombres a enseñar a las monjas música, pues ya teníamos aquí la becada que se ahorraba la dote. Pero este también es un tema interesante. El mecanismo de entrar hijas de una misma familia en el convento, muchas veces este convento era patrocinio de esta familia y por lo tanto de alguna manera cerrábamos un círculo de eran muchas vías de promoción social para el linaje. Pero sí que se tiene también que tener en cuenta. Una pregunta molt ràpida perquè Verónica té que agarrar un autobús. Hubo mujeres que entraron en convento siendo viudas, ¿no? María Enríquez. El convent també era un lloc on les viudes podien acabar dignament els seus dies. Les viudes que ja havien fet de tot en la vida i com Maria Enríquez i que ja no volien mal de caps, moltes vegades deien me'n vaig al convent, allí estic bé, o presumiblement estic bé, puc portar una vida digna i puc seguir mantenint un estatus de dona, doncs el mateix estatus des de la clausura. Però també és una altra línia d'investigació. Les monges viudes que entren al convent o monges divorciades, ahí hi ha tota una sèrie de casos que són tema de les hijas de Felipe, vamos. Aquí podríem parlar de molts temes interessants. Bueno, doncs moltes gràcies, que tenim un poc de pressa. Moltes gràcies per vindre a totes les conferències. Gràcies a Verónica. I recordar-vos que si voleu tornar a veure tant esta conferència com les anteriors, dins del canal de YouTube del Palau Ducal d'Es Borja les podeu tornar a veure. Gràcies.